Hola, bona tarda. Sí, estem parlant en valencià. És la nostra primera entrevista, així que perdono si en algun moment me surt algun castellanisme. Estem al nostre canal de YouTube, Vinacae, en el nostre departament de societat, en el nostre apartat de societat, i avui tenim dos convidades molt especials del Casal Jove de Vinaròs, a Paula Cerdà, regidora de Joventut. Bona tarda, Paula, com estàs? Bona tarda, molt bé. Gràcies. Encantat que estigués aquí amb nosaltres. I a Lorena Simó, tècnica de joventut del Casal Jove. Gràcies, Lorena, per estar aquí, per compartir uns minuts amb nosaltres. I res, jo crec que el primer de tot seria parlar, Paula, del tema de Fitur, no? Has estat fa poquet allí, sé que està fora de guió, ho sé, però estaria molt bé que donessis a lo millor la teva opinió de com ha sigut, Vinaròs, si han estat ben representats. Sí, no, la veritat que Fitur no és una de les fires top que se pot dir a nivell turisme. És un lloc on podem donar a conèixer Vinaròs i sí que hem de donar-ho tot en aquest aspecte per a que la gent conega una altra faceta de la nostra ciutat. Clar que sí, clar que sí. Bueno, parlant de Casal Jove, aquí tenim el logo del casal. Moltes vegades tenim la sort, ara ja parlant en sèrio, de que fa un temps que estem des de Vinacae i Casal Jove, crec que hem fet un nexe molt interessant, que crec que hi ha un bon enteniment, un bon objectiu, no? Vosaltres en el vostre àmbit, nosaltres en el nostre, però jo el primer que vull fer ara de manera clara és agrair-vos la confiança que heu depositat en aquesta associació, perquè nosaltres també ens movem pel tema tot el tema de joventut, de famílies, i pensem que és perfectament compatible les vostres activitats, les vostres inquietuds amb les nostres. Jo crec que podem fer un feedback molt interessant. En alguna reunió que hem tingut parlàvem del Casal Jove i vosaltres vos estranyava una mica de que la gent de Vinaròs realment digui, ostres, el Casal Jove, jo de fet, i ho comentava amb sinceritat, quan parlava amb els meus fills, me deien, papa, i el Casal Jove? I on para el Casal Jove? Per què a lo millor no... Bueno, el Casal Jove, qui sou, on esteu? Per què penseu que fins a dia d'avui a lo millor no ha arribat tota la bona tasca que feu? Si me voleu parlar una miqueta d'aquest tema. Doncs mira, estem al carrer Carreró, al número 51, i al final nosaltres el que fem és unes programacions d'activitats i el que pretenem és que la gent jove tinga coses que fer i un lloc on trobar-se, on estar a gust, on estar amb els amics, poder fer activitats diverses. I el tema de que no sabem per què no ens coneixen, doncs no ho sabem. Si és que la informació per algun canal no funciona, no els arriba, però la veritat és que és una pena perquè les programacions que tenim són molt xules i fem activitats molt diverses per a ells. I estem treballant ahir a veure si aconseguim obrir un canal on la informació siga... Que realment arriba a la joventut, no? Que arribi, clar, això és el que pretenem. Quines edats abasteu, Paula? De 12 a 30. Sí, i la idea és això, que arribi a la joventut i que ells sàpiguen que, com ella ha dit, que hi ha una programació interessant i que la programació se fa per a ells. Jo sí que és veritat, quan vaig entrar de regidora, que molta gent no sabia ni on està el casal, i jo quan era més joveneta i podíem inclús saber-ho, tampoc sabia que existia el casal. I és un lloc on poden anar, poden inclús compartir tarees de deures, tenim allí tabletes, tenim ordenadors, vull dir que hi ha moltíssimes coses que estan al seu abast i que no coneixen els joves. Com ella ha dit, algun canal falla que no arriba a ells directament. Potser potser perquè se relaciona amb més temes lúdics o d'esdeveniments puntuals, perquè, clar, jo quan vaig estar allí dius, ostres, és un espai fantàstic per anar allí, fer els deures, utilitzar les tauletes que comenteu, o simplement de debat, d'esbarjo, de passar el temps amb amistats, vull dir, és un lloc fantàstic. I a banda està en el centre, com qui diu, és estrany. Sí, és curiós que, jo fa poc que estic aquí, però és una cosa que me va sorprendre perquè em pensava que, no sé, Vinaròs, un municipi gran, relativament gran,
com no hi havia aquest feedback, no?, entre ells i el casal jove. I estem ahí una mica treballant, intentant això, que els arribi. Ja parlant una miqueta d'activitats, quina planificació teniu? Quins projectes teniu entre mans de cara per a la joventut? Ara mateix acabem de presentar la primera programació de l'any. Hi ha activitats superdiverses, des de salut emocional, esportives, de formació. Tenim, per exemple, el curs del MAT, el de monitor de temps lliure, que està superdemandat, que és una cosa que vull dir que quan tu presentes les activitats realment funcionen perquè la gent s'apunta. Però, clar, només s'apunten a les activitats. Després no hi ha un dimarts, per exemple, de dir que vinguen allí, que tenen un espai per a trobar-se, però la programació que tenim és molt bona. I sí que teniu una resposta de la gent? Sí, en aquestes activitats sí que anem trobant ahí el feedback. Ara també estem intentant que arribi als instituts, que ells també, els mestres, ens ajuden una mica a difondre aquesta informació, que no simplement se quede en el cartell que tenim apegat al corxo, no? Claro, que és molt impersonal, no? Que ells també ho entren. Nosaltres com a entitat ho tenim difícil poder entrar, potser dins de les classes a poder donar aquesta informació, però ells ho tenen a l'abast, els tutors, per exemple, que ens ajuden una miqueta a moure, sí, perquè realment és interessant. És el més important, això que els tutors ens informen als xiquets, no?, de que tenen això, tenen aquestes programacions, sí que ens agradaria que hi hauria més demanda de certs, a la millor, cursos, que sí que és veritat que s'apunten, però podríem millorar-ho. Podríem millorar, sí. I se pot fer, potser, alguna reunió periòdica amb els equips directius dels centres? Sí, és el que estem treballant, això. Fer reunions puntuals en ells, explicar-los la programació que estem fent i que ells els informen als xiquets i sobretot també a les famílies, que també pot ser, potser els pares, és una manera de... Clar. I destacareu alguna activitat en concret, alguna que es faci d'aquí a poc temps, que realment... o com les gestioneu, quina afluència, quin perfil soleu tindre de gent? Anem una mica tematitzats també, intentem, ara per exemple en la proximitat que tenim del Carnaval, este cap de setmana fem un taller de màscares, intentem també involucrar a les associacions o les entitats d'aquí de Vinaròs, també este cap de setmana, divendres tenim la de les màscares, dissabte crec que venen els de Maestrazgos i Mazmorras a fer també jocs de taula. Jocs de rol. Víctor, crec que saps del que parlem, no? Sí. Maestrazgos i Mazmorras. Sona, ¿no? Ahí está Lupi. Muy bien. Lupi, ¿no? Lupi está por ahí, Víctor también, pero Víctor listo para los amigos. También está por ahí. Y estuvieron en la crisis. I hi ha també pot ser de DJs, una formació de DJs, no? Sí. Aquesta, per a quan és? Aquesta la tenim al març. Al El primer cap de setmana i el segon. El primer el dedicarem una miqueta a iniciació, a ensenyar-los, jo no, un professional, a ensenyar-los una mica com funciona tot, i el que pretenem és el cap de setmana següent fer com un tardeo, que es diu ara, i que ells siguin els protagonistes de la festa. No? Molt bé. Claro, així podran demostrar tot el que han après. Clar. I en tema pedagògic o enfocat més a la formació, en aquests àmbits també esteu treballant? Sí, totes les programacions, o quasi totes, tenen cursos de formació. Ara, per exemple, com te comentava, tenim el MAT, que intentem treure'l tots els anys perquè és el de monitor de temps lliure i aquí a Vinaròs teniu la illa i per entrar a treballar de monitors i tot això és un curs molt interessant. O sigui que quan tu acabes la formació tens aquesta homologació, tens aquesta titulació. Tens un certificat. Molt bé. Sí. Intentem que a totes les programacions hi hagi. A l'anterior crec que va estar el de manipulador d'aliments, i coses relacionades també en el turisme, en coses que els puguen, que aquí siguen demanda. Sí. Molt bé. En la unió que tenim amb nosaltres ja se va plantejar un projecte pilot de formació
dins de l'àmbit Vinacae, que estem molt agraïts de que hàgiu agarrat aquest projecte com a vostre. Nosaltres estem molt contents de com ho esteu organitzant. En el tema dels tallers que fa la nostra companya Noemí, on parlem de temes tan importants com és la sexualitat, les drogues i el masclisme. Crec que al final, en l'últim, ens arriscarem a fer un exterior, pot ser? Bueno, ho intentarem. Ho intentarem i a veure si la gent també... Respon millor. Sí. Que a la gent li costa, potser, a la millor apuntar-se i si ho veuen al carrer, passen per allí i ja és un... Clar. Claro, els motiva més, no?, a parar-se i escoltar. Clar. És el que parlàvem l'altre dia, el tema dels tabús, que potser tinguin una mica com de repar o vergonya a apuntar-se a certes coses que, com que no se parla habitualment, costa. Clar, però són temes importantíssims. Sí. Jo penso que I per a la joventut són necessaris. Són molt importants. Sí que tenim entre mans també un projecte que ara a l'abril se farà realitat. Estem treballant d'una manera molt intensa, que són aquestes segones jornades de convivència, en la qual se tornarà a fer al Vinalab de Vinaròs. Ja són 2 dies, no serà un com l'any passat, que vam fer aquella primera prova pilot, aquella primera experiència. Que sapigueu que tant els CEIPs convidats, que són 4 per la jornada del matí, com els dies, estan amb moltíssimes ganes de col·laborar. Farem, si tot va bé, aforament complet els 2 dies. Sí, sense cap dubte. De fet, ja us puc dir que tant els CEIPs com els IES tindran que seleccionar a veure qui va, perquè perfectament si tinguéssim a Vinaròs, cosa que avui malauradament no tenim, és un auditori amb una capacitat important, doncs perfectament podríem duplicar o triplicar l'aforament, però bueno, també ficar tant de crió allí seria una mica complicat. Però sí que potser aquestes 160 butaques que tenim al Vinalab, tot indica que se cobriran, com ja sabeu, jornades pel matí, en les quals parlarem de mediació, resolució de conflictes, tot el tema de benestar emocional, on tindrem també de fora una ponent, i tot s'està treballant, no? Però per la tarda també és superimportant, com ja sabeu, que seran els profis directors, orientadors, orientadores dels centres d'inspecció que faran aquestes taules de debat i intentarem fer comunitat. Nosaltres des de Vinacae, quan us vam presentar el projecte, enteníem que joventut tenia que liderar i juntament amb nosaltres en aquesta organització. Espero que tingueu la mateixa il·lusió que nosaltres. Nosaltres també estem molt agraïdes en la línia que hem agafat amb vosaltres, perquè al final tots treballem per la mateixa finalitat, que són els joves i panells. Igual que vosaltres feu el vostre treball, nosaltres en les activitats que tenim també pretenem treballar panells i en ells, no? I no res, que te volíem agrair també que s'heu comptat amb nosaltres per a totes les activitats, les jornades de convivència i els tallers que també tenim amb vosaltres, no? Les xerrades de Noemí, el taller que ens fareu de defensa personal, que al final ens ajudem entre els dos. Que és el que toca. Que és el que toca, en aquests casos. Estiu, tema estiu. Escola d'estiu és un tema que ens interessa molt, com ho enfoqueu? L'estiu jove es du a terme al mes de juliol i són activitats també per als joves i el que pretenem és també fer una programació diària i que ells puguen vindre allí tots els dies. Crec que hi ha un aforo màxim de 20 persones. Es treballa per quinzenes i cada dia els ofereixen activitats diverses, esportives, es compararia amb el que és la illa, per exemple? La illa, però més per joves. Per a oferir-los una alternativa, no? Que no s'estiguen a la millor a la platja i tal. Moltes activitats i molt atractives, perquè l'estiu passat sí que vam fer algunes activitats i estaven molt, molt motivats. Sí, vam fer piragua, vam fer escalada, diverses coses que els va agradar molt. O sigui, feu exteriors també, entenc jo, no? Sí. La majoria són exteriors. Quasi totes. I si a lo millor un crio se treu el tema de la certificació de
de monitor que comentàveu, també els podeu aprofitar a posteriori per a que facin aquests tallers d'estiu o podria entrar en aquesta possibilitat? A veure, tot des de que estudia i això, però, claro, imagino que el que tenen que fer és estar donats d'alta com a empresa per a poder... Molt bé. Claro, podríem fer poder- millor pràctiques o Sí. alguna cosa així, sí. Perfecte, perfecte. Pues si us voleu explicar, i quants anys porteu amb el tema de l'escola d'estiu? Ja porta... Exacte, no sé. Ja porta uns temps, anyets. Sí. No sé exactament quants, però sí, ja fa anys que es treballa en això. I què tal l'experiència amb els xavals, el tema que comenteu de les activitats, com per exemple vau fer l'any passat, s'acaba, no sé, s'acaba la jornada o s'acaba el final, no sé, se fan pinya entre ells, se fan amics, o... Sí, també tenen rivalitat, perquè diferents Sí? activitats, sí. Però no, Se la piquen una veritat miqueta? que... Sí, però és normal, Ah, no? és l'edat, no? Claro, Claro. sempre hi ha un pique quan fas algun tipus d'activitat. Quina és la però- mitjana d'edat que solen anar a aquestes activitats? Són el 16, no? Sí, 16, 17, sí. 16, 17, sí. Molt bé, Sí. molt bé. A veure, al final se veuen tots els dies i Sí. a lo millor m'apunto jo en Paula, però després sempre coneixes algú. És més el boca a boca, potser, no? Claro. O un s'apunta, tal... Al final, pues, si un any va bé i a un li agrada, a l'any vinent te dirà l'any passat vaig estar allí, ens apuntem. Molt bé. Al final tot és Sí. pues, el que Quines- parlem, que arriba la informació. I com t'arriba? Com la gent pot reservar la plaça? Per a tot, parlo en general. Ho anunciem a les nostres redes socials, via Facebook i Instagram, i allí fiquem els enllaços pertinents per a poder fer les inscripcions. Sabeu que teniu que tindre en breu TikTok, no? Sí. Jo crec que ho sabeu, no? Ens No, estem Víctor? ficant les I el tema de piles, Twitch també, jo crec que tocaria, no? TikTok. Tocaria fer TikTok. Tocaria. Vos teniu que fer tiktokers. Jo crec que quan vos feu tiktokers és quan ja... Ahí és quan ja despegues, no? I tant, total. Llavors tindreu que demanar una ampliació. Una ampliació o un altre Home, sí. local. Sí, jo Home, crec que sí. l'estiu jove, la millor juliol i agost, estaria bé. Home, doncs sí. La veritat és que... Mira, el L'any club passat tu vam estar mirant. Vam parlar amb Arno, Víctor, te'n recordes? I Arno, per exemple, el gerent del club de vòlei de Vinaròs, ell fa escola d'estiu juliol i agost. Claro, I si al juliol ho tenia al 100%, i l'agost també. a l'agost Claro. una barbaritat. Sí, Torneig de cap de setmana, Espectacular. Claro, al final l'estiu és els 2 mesos. sí, el que passa és que no teníem pressupost. Claro. Perquè vam estar mirant això. No teniu pressupost? No teníem, claro. Teniu que tindre pressupost? Vam estar, no, perquè vam estar mirant i calculant i vam dir que no ens donava 2 mesos. Vale. Per Pues això, però si no haguéssim segur fet... que per a l'estiu tindreu pressupost. Jo crec que sí, veritat que tindrem pressupost. Jo crec que sí que tindrem pressupost. Jo crec que tindrem Estudiarem. Ahí estàs tu apretant. Sí. Fent Bueno, i força. a més també pues, Conselleria ens dona subvencions per la programació que fem anual i tal, i la veritat Molt que bé. és una bona ajuda. Molt bé. Home, doncs estaria superbé ampliar-ho a l'agost. Sí. Jo crec que això, el tabú aquell de que la gent se'n va i tal, ja us ho dic que no. Veure, al final també és un municipi turístic i Claro, i molta gent de fora, els que no? se'n van també venen alguns. Mirant una miqueta els apunts i demés, el tema del carnet jove m'interessa. Si me podeu explicar una miqueta com funciona, és un carnet jove a nivell local de Vinaròs o és un genèric de la comunitat autònoma? És a nivell de tot, és a nivell de Comunitat Valenciana perquè el porta l'IBAG, però tens descomptes a nivell de tota O sigui, Espanya. el carnet jove que té el meu fill, bàsicament. Sí. No és que vosaltres tingueu un carnet jove específic o... No. Vale, és el carnet jove. És el carnet jove a nivell tota de tota la Comunitat Valenciana, perquè ja he dit que el porta l'IBAG, però que té descomptes a tota Espanya i a 40 països europeus també. Vull dir que es pot utilitzar per molts llocs. I a nivell local té afectació aquest carnet jove en descomptes o en Sí. certes coses? O... El transport urbà, per exemple, el més important, tenen descomptes al tot del transport urbà i interurbà, tema botigues, perruqueries, també hem de dir que són els comerços que s'adrecen a aquesta, claro, que estan adherits a l'IBAG, però que sí que tenen... I tenim a nivell local comerços adherits a l'IBAG en els quals els xavals tenen aquests descomptes? Exacte, no sé quins, però... Però sí que n'hi ha, i sobretot els autobusos segur els que estan, autobusos.
I tota la info la tenen que tindre en l'aplicació, m'imagino, no? Tot està, de mòbil, tot no? està allí. A més, allí a l'IBAG tenen com un buscador. Tu poses, per exemple, la localitat que vols, Vinaròs en aquest cas, i tries que vols oci, habitatge, perquè també poden, bueno, el carnet jove s'utilitza també molt per a viatjar. I fiques al buscador i ell te troba tots els descomptes que hi ha a nivell de localitats. I on vos podem trobar exactament? Ja ho sabem físicament, però xarxes socials que, per el que he pogut veure també, li estou donant una volta a tot el tema de les publicacions, el perfil que li esteu donant, per a que la gent vos pugui trobar, pàgina web. Sí. Tenim Instagram, Facebook... I a través de la pàgina web de Però com ja sabeu, l'Ajuntament. el Facebook als joves és... Ja. Ja no. Ara es manegen molt per Instagram. Totalment. Instagram ara està aquí dalt. I el TikTok. I el TikTok que molt tenim que fer. Tenim que treballar aquest I pas. tant. Ara el reel que farem després. Ja directament al Nosaltres ho TikTok. ficarem, nosaltres no tenim TikTok, tenim que tindre TikTok també, Víctor. Claro. Ahí ens has Joventut fallat, TikTok. Claro. Tenim que tindre TikTok. Ahí punxem. No. Home, material real, per ficar-me en el TikTok. I tant, i tant, i tant. Sí. Sí, mai l'ha tocat en aquest tema. Doncs bueno, jo per la meva banda, no sé si voleu afegir alguna coseta més. No he dit que el carnet jove és gratuït. Que Important. hasta ara se pagava, però Sí. a partir de l'1 de gener el van ficar gratuït. Gratuït. Important. Doncs jo per la meva banda solament agrair-vos una vegada més. El primer que estigueu aquí, que haguéssiu invertit part del vostre temps per estar aquí amb nosaltres, amb Vinacae. Jo penso que esteu fent una tasca espectacular. Sincerament, política a banda, que crec que aquí no té res a veure. Si damunt de tot tenim la possibilitat de tindre a la regidora de joventut, moltíssim millor, perquè sobretot se valora des de Vinacae la humanitat i les persones. I crec que, honestament, estic davant de dues persones amb molt de valor, sincerament ho dic. I fora de les càmeres jo ho he pogut comprovar, si no, jo penso que, com vos diria, no estem per a perdre el temps. I ja que donem el nostre temps, doncs que siga per unes causes solidàries, no? com és el nostre cas, potser de Vinacae també, però sobretot que hi hagin programes serios, amb ambició, amb ganes de que realment arribi la gent. I sincerament penso que és el vostre cas. Nosaltres estem encantats d'aquesta nova andadura que tenim. Ojalà pugui donar molt de temps, però bueno, cada pas que donem que se disfrute. I no sé, si voleu comentar alguna cosa més per acabar. No, simplement això, també agrair-vos que ens haguéssiu convidat així. Des de les administracions tenim que donar exemple i ajudar a les entitats, associacions que s'apropen i que puguen aportar coses bones per als joves en aquest cas, però per al municipi en general. I simplement això, donar-vos les gràcies i que treballem conjuntament molt de temps. Esperem que sigui així. Això esperem. Moltes gràcies, ja t'ho he dit abans, per comptar amb nosaltres i per la feina que estem fent, que al final, pues, el que diu Paula, no? Que treballem per a la joventut, en aquest cas. Pues gràcies per estar aquí i res, ens veiem ja en la nostra pròxima entrevista. No sé si serà en valencià o en castellà, ho deixem aquí. Així que gràcies per tot i bona tarda, que vagi bé.